El meu nom és Isaac Pedrós i el 2014, arrel d'un accident de trànsit, entre altres coses, vaig perdre la vista. Quan la vida et presenta una situació d'aquestes característiques, tens dues opcions. La primera és la de resignar-te, la d'estar enfadat amb el món, la d'estar enfadat amb tu mateix. I fins i tot m'atreviria a dir que sovint, no sempre, però només sovint, es presenta la segona opció. Aquesta segona opció és la de fer un pas endavant i la de començar, d'alguna manera, a tenir un propòsit a la vida. Ja sabem tots lo important que és tindre un propòsit a la vida. Aquest propòsit és el que em va permetre aixecar-me del llit un dia darrere l'altre. I tot això comença quan tornes a creure en tu mateix. Penseu que amb 35 anys acabats de fer, com aquell que diu, que la vida et doni una sorpresa d'aquestes, no només és molt dur, sinó que realment t'arribes a autoconvèncer de que ja no serveixes per res i de que per quedar-te així millor desaparèixer. Quan ens plantegem el segon escenari, aquest de tornar a tenir un propòsit, el de fer un pas endavant, com deia, comença amb creure en un mateix. I aquest creure en un mateix és el que et permet agafar un bastó, sortir al carrer, el de situar-te en una vorera, no tenir por a desorientar-te, no tenir por a que, per exemple, un conductor mirant el mòbil t'atropelli, no tenir por a anar a la fleca a buscar el pa, no tenir por a fer totes aquelles altres coses que en la vida anterior eren tan quotidianes i que d'alguna manera no tenien cap sentit ni cap valor. I ara és tot el contrari, ara tenen molt de valor, perquè totes aquelles que faig avui són les que em permeten fer aquelles que faré demà. Per exemple, quan estem en aquesta situació de desànim, de resignació, quan estem en aquesta situació de foscor, mai millor dit, no ets capaç de veure tot allò bo que encara la vida té per oferir-te. Penseu que, entre altres coses, mai m'hauria imaginat, i m'haureu sentit dir alguna vegada, que podria enamorar-me i estar enamorat de la dona més guapa del món. Però no només això, sinó que mai m'hauria imaginat que podria arribar a ser el pare de la nena més guapa del món. Però tot això encara pot anar més enllà. No m'hauria imaginat mai que tindria la sort de ser estudiant universitari. No m'hauria imaginat mai que tindria la sort de tenir tants amics i companys, també amb alguna discapacitat, que m'ajuden a viure i a conviure amb la discapacitat. I ni molt menys m'hauria imaginat que algun dia se'm presentaria una oportunitat com aquesta. Una oportunitat de poder donar un petit cop de mà a Catalunya per tal d'ajudar a contribuir a aixecar Catalunya. I ara toca fer això. Ara toca que tots junts tornem a creure en nosaltres mateixos i especialment creure en la persona que tenim al costat. President Puigdemont, estic aquí perquè crec en tu i perquè tinc molt clar que tens moltes ganes, que tenim moltes ganes de fer les coses d'una altra manera. Fixeu-vos, diumenge vaig tenir la sort d'estar a Santa Coloma de Farners. Feia gairebé 20 anys. Feia gairebé 20 anys que no podia, que no havia tornat a ballar una sardana. Vaig tenir la sort d'estar amb l'agrupació sardanista de Santa Coloma de Farners i amb altres companys de llista. El president de l'agrupació es va posar darrere meu i m'anava donant les instruccions d'allò que havia d'anar fent. 20 anys després vaig aconseguir tornar a ballar una sardana. Només fent les coses d'una altra manera podem aconseguir el que Catalunya necessita. Per això us encoratjo, us recomano, engresqueu a tothom, perquè diumenge 12 de maig ens hem de trobar tots a les escoles, a les urnes. Ara sí que ens deixen votar. Doncs votem. Ara és el moment de donar suport al president Puigdemont. Votem Junts més Puigdemont per Catalunya.